més pluja. Mentre el temporal ja s'allunya aquest dimecres, la nova dana també s'ha fet notar al nord de la província de Castelló. Tot i que el gruix de precipitacions ha estat als municipis del litoral, a la comarca dels Ports, també ha registrat importants pluges. És el cas de Coratxà, que registrava 79 litres per metre quadrat, Herbers 69 o Morella amb 67 litres. Per avui, l'Agència Estatal de Meteorologia ja no té activada cap alerta en aquest territori. Ampliació de l'IES Vilafranca. Amb un pressupost de més de 700.000 euros, l'Ajuntament de Vilafranca ha començat ja les obres al centre educatiu de secundària, unes actuacions que permetran dotar el centre de tres noves aules per a l'ús de l'alumnat de cicles formatius. L'obra tindrà una durada aproximadament de 9 mesos. Cap a una bona salut. El programa Un pas cap a la salut mental als Ports continua caminant amb diferents sessions pels pobles de la comarca. Aquest dimecres arribava a Forcall en una trobada entre els seus veïns i els responsables sanitaris dels Ports. Final del rodatge. La pel·lícula Cowgirl, en la qual és protagonista Canela, una vaca de la comarca dels Ports, ha finalitzat el rodatge. Tot i que encara no se sap la data d'estrena, la productora ha publicat ja un avanç de què serà aquest llargmetratge. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dijous, 14 de novembre. Comencem. El pas de la nova dana també s'ha notat al nord de la província de Castelló, sobretot en municipis del Baix Maestrat i del litoral, com Benicarló, on s'han registrat més de 144 litres per metre quadrat. Així, a la comarca dels Ports també s'han registrat reculls importants de precipitacions. A Coratxà, les pluges deixaven 79 litres per metre quadrat, a Herbers 69 o a Morella amb 67 litres han estat els reculls més destacats. Amb tot, per avui, l'Agència Estatal de Meteorologia ja no té activada cap alerta en aquest territori. Les fortes pluges van deixar baixos i garatges inundats. La Nacional 340 va estar tallada durant hores, deixant atrapades a moltes persones en diferents punts de la carretera i també en l'àrea comercial. La dana també va afectar el subministrament elèctric del centre de salut de Benicarló, que només va poder atendre emergències. A pocs quilòmetres, a Vinaròs, es va viure una situació molt semblant. La policia local va haver de tallar els passos soterrats, els del riu Cérvol i també els dels barrancs a la Barbiguera i Aigua d'Oliva, així com l'entrada a Vinaròs per la Nacional 232. Vesprada complicada, litoral nord de la província a la que es va viure ahir dimecres. Els bombers de la Diputació de Castelló van haver de realitzar 70 serveis relacionats amb la dana, incloent 14 rescats, en els quals van haver d'atendre a 33 persones, destacant el rescat de 20 treballadors d'una empresa a Benicarló que van ser aïllats per l'aigua. A més, en un dels salvaments, els bombers van haver d'accedir amb helicòpter al rescat. És el cas d'un ancià que, una vegada rescatat, va ser evacuat via aèria al Parc de Bombers del Baix Maestrat, on va ser atès pels mèdics sanitaris. La resta d'actuacions es van concentrar al nord de la província, especialment en els municipis de Benicarló, Vinaròs i Càlids. Aquest matí, l'Agència de Seguretat i Emergències ha notificat la fi de l'alerta per pluges i s'han restablert totes les connexions per carretera. No obstant això, avui també s'han suspès les classes en tots els centres educatius de Benicarló i s'han cancel·lat els serveis municipals. Així i tot, també es continua demanant precaució en camins i passos per barrancs. A la comarca dels Ports, aquesta darrera jornada de pluges no ha deixat grans desperfectes, però sí acumulacions de més de 70 litres en poques hores, com és el cas de Vallibona, on es registraven 74,4 litres per metre quadrat, o a Coratxà, a la tinença de Benifassà, amb 74,2 litres. Destacar també els 69,6 a Herbers o els 67 litres a Morella. En el cas de Vallibona, que va ser un dels pobles més afectats de la província en l'anterior dana, aquest episodi de fortes pluges no ha deixat danys. Una aigua que, després de molts mesos de sequera i fent ús de cisternes en pobles com Ares o Vallibona, serà beneficiosa per al camp i també pels pobles més afectats, com dèiem, per la sequera.
La Unió de Llauradors i Ramaders xifra en més de 511 milions d'euros els desperfectes ocasionats per la passada dana del mes d'octubre al Camp Valencià, unes pèrdues principalment estructurals i que se centren en destrosses en camins rurals o murs i marges de contenció, a més de la pèrdua de plantacions. Des de la Unió ara han sol·licitat a la Generalitat que posi en marxa de manera urgent un pla amb ajudes i mesures per recuperar la capacitat productiva del Camp Valencià i que complemente l'aprovat ja pel Govern central de 175 milions d'euros. A aquesta partida se suma l'aprovada per la Conselleria d'Agricultura de només 20 milions d'euros, una quantia que segons la Unió titlla de ridícula. La Unió insta a la Generalitat a aportar una quantitat significativa major per a complementar l'ajuda estatal i cobrir les necessitats reals del sector. A més, l'organització també ha sol·licitat al Consell que inclogui els municipis de la província de Castelló afectats per les pluges torrencials en el seu pla de suport, atès que el govern d'Espanya no els ha contemplat en les seues mesures. L'IES Vilafranca ha iniciat ja les obres d'ampliació per crear tres noves aules per a l'alumnat dels cicles formatius. L'obra està valorada en més de 700.000 euros i tindrà una durada d'aproximadament 9 mesos. Unes obres que s'han finançat gràcies al Pla Edificant de la Generalitat Valenciana. Durant aquesta setmana han començat els treballs d'ampliació de l'Institut d'Ensenyament Secundari a Vilafranca. Amb els moviments de terres i eliminació de murs en la zona on s'efectuaran els treballs. Unes obres que realitzen amb el pla edificant de la Conselleria d'Educació i que feia temps que estaven demanades per part de l'Ajuntament de Vilafranca. El procediment per tal de realitzar aquests treballs amb la presentació del projecte i l'aprovació per part de la Conselleria ja es va fer en l'anterior legislatura. I ara comencen uns treballs que permetran dur endavant una important ampliació del centre. Pues com bé hem comentat, aquestes obres eren unes obres que tenien que realitzar-se ja fa molt de temps. Va iniciar tot el projecte farà uns anys ja en l'anterior govern valencià, en el qual pues, vam demanar aquesta ampliació de l'IES Vilafranca, que consisteix en la futura construcció de dos aules i també en la futura construcció d'una aula multiusos així darrere al nostre costat. Tot aquest procés va començar des de la Conselleria se'ns va fer la delegació de les competències i després d'esta delegació de competències es va començar a treballar en el projecte d'aquest pla. Vam fer el projecte, el vam traslladar a la Conselleria, el van aprovar també i després d'aprovar aquest projecte vam passar ja també a fer l'adjudicació de lo que seria la redacció del projecte i després d'aquesta redacció del projecte la construcció que és ja on hem arribat a dia d'avui, on ja està adjudicada l'obra a l'empresa COS per a fer aquesta obra de l'edificant que consistís en el que he comentat abans, en fer l'ampliació de dos aules en la part de darrere que dona al camp de futbol i aquesta ampliació de fer una sala multiusos perquè considerem i bueno, veiem que donat que tenim tanta demanda també dels cicles i l'institut pues, té totes les aules també completes, necessitàvem aquests pues, espais per poder donar aquest servei educatiu que al final és el que volem, que, bueno, que se pugui ampliar per a que totes les persones, tots els alumnes i tot l'alumnat pugui vindre i pugui fer els cicles que s'estan oferint a Vilafranca i que puguen també pues, disfrutar de lo que és l'institut. A més, aquests treballs d'ampliació de l'IES Vilafranca compten amb un important pressupost i un extens període d'execució durant els propers mesos, tal com apuntava l'alcaldessa Sílvia Colom. L'obra d'aquest pla edificant són sobre uns 709.000 euros per a fer aquesta construcció i el pla d'execució és de 9 mesos. Crec que està previst per a final de, a lo millor de juny, per a finalitzar pràcticament el que seria la finalització de l'escola, tindré ja per al proper curs les aules ja habilitades per a aquest any que ve. I és que fins i tot l'any passat va ser necessari que l'Ajuntament de Vilafranca cedira un espai a l'antic centre de salut per tal de dur endavant els cicles formatius, ja que l'edifici de l'IES no es cabia. Nosaltres com a Ajuntament vam habilitar en l'antic centre de salut
una sala que teníem, la vam habilitar com a aula per a poder fer que es puguen fer els cicles, continuar fent els cicles en eixa aula i després en una altra aula que tenen cedida des de l'escola hacia l'institut per a poder realitzar estos cicles. I així, pues, ara en l'ampliació, l'institut podrà disposar d'aquestes aules i de la sala de formació, de la sala multiusos, perdó, que és la important per a poder fer també, pues, tot el tema de pràctiques. L'Institut de Vilafranca comptava ja amb un saló d'actes que, donades les necessitats degudes als cicles formatius, es va haver de transformar en un taller per a classes pràctiques d'energies renovables. Amb aquestes obres es construirà un nou espai d'usos múltiples que es considera molt necessari. Efectivament, pues, donat que teníem, pues, totes les aules també ja cobertes i que se tenien que fer classes en tots els espais dels que disposava l'institut, pues, es va tindre que fer esta ampliació. Uns treballs que s'espera s'allarguen fins a la conclusió d'aquest curs lectiu 2024-2025. Per a que les dues aules i la sala d'usos múltiples puga estar en funcionament a partir del mes de setembre. El programa Un pas cap a la salut mental als ports continua caminant amb diferents sessions pels pobles de la comarca. Aquest dimecres arribava a Forcall en una trobada entre els seus veïns i els responsables sanitaris dels ports. Forcall ha acollit aquest dimecres una reunió de veïns, veïnes, metges, metgesses i sanitaris en general de l'àrea del Centre de Salut de Forcall per a continuar recollint dades respecte als actius dels que es disposa i les mancances que caldria solventar per tal de millorar en el sistema de salut d'eixa zona. Aquestes reunions, convocades per el Consell de Salut de Forcall, ja s'han celebrat a Cintorres, Portell, Villores, Olocau, Todolella i Palanques i passaran per tots els pobles que depenen d'aquest centre de salut. A partir del Consell de Salut, Consell de Salut de Forcall, val? Estem seguint unes etapes per a fer un anàlisi de salut i prendre unes mesures. Aleshores, hem agarrat una mica els resultats de l'anàlisi de salut de l'IFARA de l'any 2021 i en una subvenció de xarxa de salut han contratat a una empresa de València que se diu La Dula per a que completen aquest anàlisi de salut. Val? En aquesta anàlisi de salut ens fan falta saber quins són els actius que tenim en aquests pobles. Aleshores, una manera de captar els actius és preguntar a la gent la seva opinió de quins són els actius que tenim, a part dels ajuntaments i altres llocs on puguem rebre tota aquesta informació. Aquestes reunions d'ara les estem fent per a fer una captació d'actius que tenim a cada poble i a la comarca en general. Un cop finalitzat el recull de dades en totes aquestes poblacions, serà el moment per analitzar, per a valorar, per a avaluar i per a proposar. S'ha de fer un informe i llavors tornaran a fer una reunió en el mateix Consell de Salut i es valorarà i s'aplicarà a cada població. És a dir, que ara encara no tenim cap conclusió. Sí. Ara estem en l'època encara de recaptar informació, a part del que vam traure de l'IFARA. És ara una búsqueda d'actius, esta búsqueda d'actius sanitàriament, vull dir, serà beneficiosa per a la gent, sabent tots els actius que tenim a la comarca i a la població, i també per a nosaltres sanitaris, que des de la consulta podem prescriure actius a la població. Val? Si sabem que hi ha un gimnàs o que hi ha una ruta saludable, des de la consulta, igual que prescrivim una medicació, podrem prescriure un actiu d'anar a fer exercici físic o algo que sigui beneficiós per a aquesta persona. Ben sovint, quan pensem en els recursos que poden afavorir la nostra salut, ens solem fixar en els equipaments, tant tècnics com humans, dels nostres consultoris o centres de salut, però n'hi ha d'altres al nostre voltant i és el que es vol mapejar en cada un d'aquests municipis perquè l'informe es farà de forma particularitzada a cada poble. Pues la idea és això, es faran un informe de cada poble, una mica de les necessitats i dels actius. Aleshores, és veure en el que tenim com ho podem utilitzar de la millor manera possible i aprofitar-ho, perquè moltes vegades els actius són coses que n'hi ha i que s'estan utilitzant i moltes vegades tenim uns recursos que també existeixen i no arriben a ser actius perquè no s'utilitzen. Això ens val també perquè aquests recursos dels que disposem poder-los ficar en marxa i poder-los utilitzar de manera adequada, ja que els tenim, pues, donar-los profit.
A la nostra comarca ja fa temps que es treballa en la promoció i millora de la salut dels veïns amb iniciatives que impliquen la participació directa i efectiva del mateix veïnat. Aquest programa, anomenat Com millorem la salut tant dels veïns i veïnes del poble, és altre dels passeigs per a prioritzar de forma participativa les actuacions o accions que s'haurien de dur endavant en els recursos amb els que disposem o en els que hauríem de reivindicar per tal de poder continuar millorant en atenció sanitària als veïns del territori. El PSPB a l'Ajuntament de Morella denuncia el retard i la pèrdua d'ajudes per al comerç. Des del Partit Socialista asseguren que la Generalitat encara no ha resolt les ajudes per als consistoris i associacions, les quals ja haurien d'estar justificades. El PSPB denuncia la paralització de la Conselleria de Comerç respecte a les ajudes destinades al suport del comerç local. Diuen que les ajudes haurien d'estar ja justificades, però encara no s'han resolt. La regidora del Partit Socialista a Morella, Mari Carmen Escuder, explica que ara es tracta d'un retard, però que poden acabar per no arribar. Ara mateix no sabem res. En l'últim Consell de Turisme, des de l'Ajuntament es van dir que de les ajudes de conselleria encara no s'havien resolt i que no sabien res. Claro, és que a aquestes hores, a pràcticament meitat novembre, era quan ja pràcticament tot se tenia que haver justificat i bueno, ja se feien. Si això no passa, pues és que corre, bueno, per lo que ens van dir des de l'Ajuntament, corre el risc de que no se faci aquesta campanya. I jo penso que era una campanya important perquè al final els comerços són comerços de Morella, per lo tant, tornen els diners al nostre poble, cosa que crec que se hauria de seguir fent. Des del Partit Socialista també han mostrat la seva preocupació per la campanya Regala Morella. Segons explica la regidora Mari Carmen Escuder, en el Consell de Turisme celebrat la setmana passada, es va tractar aquesta qüestió i per part de l'Ajuntament es va plantejar deixar de fer la campanya. Aquestes ajudes venien tant a l'Associació d'Empresaris a Sèmico com a l'Ajuntament i coses, bueno, per exemple, de l'Ajuntament pues, depenen la campanya un poc de Regala Morella, també els abonaments als comerços que se van repartir l'any passat i en la campanya de Regala Morella pues, jo penso, bueno, des de la meva posició, que he estat una mica estos anys passats, no? pues una mica i preocupant-me per això, pues penso que són unes ajudes molt importants en la que aquests diners tornen al poble. Vull dir, és simplement, bueno, és que és tan simple com que una persona, no, algú de la teva família te vol fer un regal i si te dones diners, pues possiblement, vull dir, perquè la gent ho entengui molt fàcil, no, pues acabaran en un centre comercial, que no passa res, vull dir que molt bé, però que molt millor si aquests diners te regalen un regal a Morella i acabes comprant al teu poble. Amb tot, des del Partit Socialista esperen que rectifiquen i que es puga continuar amb la campanya amb l'objectiu d'incentivar les compres i ajudar al comerç local, un sector molt important que genera una gran activitat econòmica a Morella. I després d'un parell de mesos de rodatge, la productora Fly Hunter ha finalitzat la gravació de la pel·lícula Cougar. Dirigida pels valencians Miquel Llorenç i Cristina Fernández, el film ha estat rodat per algunes localitzacions de la comarca dels Ports. Tot i això, encara haurem d'esperar uns mesos per poder veure-la en la gran pantalla. Què fas? Ja veus, de concert has de ser. No pots portar la revera per una altra banda? La pel·lícula Cowgirl, dirigida per Miquel Llorenç i Cristina Fernández, ha finalitzat ja el seu rodatge. Aquesta comèdia rural i contemporània, que aprofundeix en les motivacions personals per protegir el que més s'estima, s'ha rodat a la comarca dels Ports, concretament al Mas de Pau, al terme municipal de Castell de Cabres, i a Xiva. Actors i actrius coneguts com Isabel Rocati, Carlos Cuevas, Pep Moner o Carles San Jaime han format part de l'elenc d'actors d'aquesta producció. Però la verdadera protagonista ha estat Canela, una de les vedelles dels morellans Joel i Míriam. I és que la història conta com la fertilitat de Tona, que és com es diu la vedella en la pel·lícula, es converteix en la màxima prioritat d'Empar, una dona de 60 anys que viu sola en un mas de la comarca dels Ports.
Després de diversos intents fallits, demana ajuda a Bernat, amo de la granja més gran de la zona. Quan Tona queda prenyada, el veterinari adverteix que la gestació és de risc. En part s'enfronta al poble per a protegir la tranquil·litat de la seva vaca. Amb l'ajuda de Ricky, un jove nouvingut, i de Bernat, descobrirà que mai és tard per a començar de nou. Finalitzada la producció, s'enceta ara la postproducció, a l'espera de que el film estiga preparat per a començar el seu recorregut per festivals i pantalles de cinema esta pròxima primavera. Així i tot, la data d'estrena encara no s'ha fixat. I en meteorologia, avui s'ha notat aquest augment de temperatures respecte a ahir. De cara a la vesprada s'esperen de nou precipitacions, però ja de caràcter més dèbil. Per a demà es podria produir una situació semblant. Ho ampliem tot en l'espai del temps. Nosaltres ho deixem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Si volen seguir pendents del que és notícia, poden fer-ho a través del Sport Ràdio 89.0 o el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Dijous aboirat, gris i amb possibilitat de pluges dèbils per la vesprada. Temperatures mínimes en ascens respecte a la jornada anterior i màximes que també pugen un poc. Vents fluixos o moderats de xaloc. En algunes zones, les mínimes d'aquesta matinada han estat més altes que les màximes d'ahir. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha enregistrat a Coratxà amb 5,5 graus. La màxima d'ahir es marcava a Morella amb 9,6. Dimecres va ploure molt a la comarca dels Ports, destacant els 74,2 litres per metre quadrat de Coratxà, 69,6 litres a Herbers o a Morella, 67 litres per metre quadrat, com a precipitacions més destacades. Per divendres s'espera un dia núvol i amb possibilitat de pluges durant tot el dia, que en principi serien dèbils. No consta pel moment cap alerta meteorològica. Temperatures mínimes sense canvis i màximes en descens. Dissabte s'esperen núvols i sol amb vents de component sud.